vaig considerar que en aquests moments, tal com estaven les coses, el millor tant pel projecte polític de Més per Mallorca, tant per el meu partit, en el qual evidentment m'adec, i per altra banda també, per, lògicament, pel projecte del govern, per la imatge del govern, el millor era que jo me n'anés, que jo dimitís. Envoltat del seu equip, Biel Barceló confirma que deixa la vicepresidència del govern i que es pren un període de reflexió per decidir si continuarà com a diputat. En la roda de premsa, Barceló ha rebut també el suport dels portaveus parlamentaris de Més per Mallorca. Bon dia. El dubte és ara qui rellevarà Biel Barceló. I el túnel de Sulla serà gratuït la setmana que ve. Ho acaba d'anunciar el Consell de Mallorca. El Tribunal Superior ha estimat el recurs que havia presentat, així que en qüestió de dies s'aixecaran les barreres del túnel. I atenció si heu de viatjar aquest Nadal, perquè hi ha turbulències en el sector aeri. La companyia Niki ha fet fallida i ha cancel·lat ja els vols que tenia previst avui de matí a Palma. La mesura afecta un milenar de treballadors i 800.000 clients que ja tenien el bitllet comprat. A més, els treballadors de terra de Ryanair anuncien vaga per cap d'any i també faran aturades els treballadors de les cafeteries de l'aeroport. Accident en plena hora punta a Palma. Un camió ha volcat quan feia la rotonda de Sant Oms, de vora de l'ITV. La cabina on anava el conductor ha quedat suspès en l'aire, però l'home ha resultat il·lès. El camió transportava arena. S'han produït retencions importants fins que una grua ha llevat el vehicle de mig i han fet net l'asfalt. Protesta contra els robatoris a Formentera. Unes 300 persones es varen congregar a nit passada a la plaça de la Constitució de Sant Francesc per demanar més seguretat. Ordenen la demolició de les obres il·legals del xalet Pastira de Sant Antoni. És la polèmica casa que durant l'estiu va ser coneguda per oferir allotjament per a fins a un centenar de persones. I varen fer obres sense llicència per guanyar prop de 900 metres quadrats. I després de mesos de retard han començat les tasques de neteja dels torrents. Ho hem vist avui al torrent de Vinagrell, entre Sa Pobla i Muro, on el passat mes de gener registraren inundacions. A punts més complicats, com el torrent de Sant Miquel, les feines són manuals.